Hola, sóc Esteban Santamaria Vilaplana, graduat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant i actual professor de secundària. Bé, el tema de la meva tesi doctoral és... Bé, encara no està molt ben definit el nom, però sobretot treballarem i tractarem i analitzarem la sexualitat en obres no relativament grans i conegudes del segle XIV i XV, sobretot les del XV més que les del XIV. La meva tesi és dirigida per Llucia Martín Pasqual i aprofite sobretot per a donar-li les gràcies per tota la feina que desinteressadament està fent per mi i en el seu moment que m'oferirà aquesta possibilitat. Acadèmicament i personalment, aquesta tesi crec que m'està aportant i m'aportarà moltíssim en el futur. Reconec que sóc un apassionat de la literatura medieval, a més, gràcies a aquesta universitat he tingut grans referents com Llucia Martín o el professor Rafael Alemany i, a més, temàticament crec que queda molt encara per descobrir d'aquesta literatura. Sí que és veritat que és el nostre gran segle d'or i que ja coneixem moltes obres, però encara queda molt i crec que podem treballar bé. Crec que actualment la meva tesi es troba al voltant d'un 25-30%. Sí que és veritat que a causa de tot el que ha passat en l'últim any i d'alguns canvis de faena, doncs no està tan avançada com jo voldria, però sí que és veritat que la idea està ben definida, sabem on volem arribar i podríem dir que simplement faltaria traslladar aquestes idees a un ordinador i la tindríem ben feta. Personalment, poder investigar sobre un tema que t'agrada molt i que a més tinga un futur en la teva especialitat, a més enriqueix moltíssim, però també acadèmicament és com la culminació, podríem dir, d'uns estudis que bé, vas començar de xicotet i ha arribat el moment de llegir la teva tesi i és com, molt bé, ja ho has aconseguit. Aquesta aventura va començar fa 2 anys i bé, el termini són 3, per tant, en principi la lectura de la tesi i la culminació seria octubre de 2022, però bé, per qüestions laborals i pandèmiques, doncs sí que és veritat que hem hagut d'extendre 2 anys més i probablement la lectura siga en 2024, però convençut que es farà sí o sí.